la participació d'una part tan important de la societat que són els pagesos, evidentment, és molt més limitada. Però sí que és, penso que és important, i evidentment una gran part de les lluites que es produeixen després depèn d'això, d'aquesta autorització de que els pagesos puguin sindicar-se per reunir recursos amb els quals puguin negociar, perquè sobretot el gran tema és el de rescatar els drets que els reis han cedit als senyors, rescatar-los perquè amb una jurisdicció, que és una jurisdicció reial, poden viure molt millor. En aquest sentit, la força de la pagesia en tota aquesta etapa s'exerceix a través d'aquests sindicats, d'aquesta possibilitat d'unir-se. I al cap i al fi és una cosa que la sabem fins avui. La força que pots tenir des de baix depèn de la capacitat d'unir-te per poder tenir força per negociar. Jo diria que d'alguna manera sí, d'identitat de grup està clar. Pensi que la major part de llocs aquesta cosa es produeix amb el crit aquell que es diu de visca el rei i mori el mal govern. Però aquí hi ha una cosa que va més enllà, és per les experiències agudes, que és aquesta concepció del que és la terra. Aquesta és una això és, és per mi una idea molt important, perquè què vol dir la terra? Vol dir, evidentment, la col·lectivitat dels ciutadans, els seus costums, les seves formes de vida. Aquesta aparició molt aviat, doncs, l'edat mitjana, el concepte de la terra, a mi em sembla molt important. Em sembla que identifica això, que aquesta gent se senten formant part d'un col·lectiu. No voler entendre que el que s'estava desenvolupant aquí era unes formes de societat més avançades en el camí de la democratització és realment un error profund. Jo em penso que el treball que han fet Eva Serra i Capdeferro justament estudiant el tema del funcionament d'aquest Tribunal de Contrafaccions, que revela fins a quin punt aquest tribunal atenia també els problemes de la gent, els problemes que hi podien haver, per exemple, entre un senyor i un camperol, o entre... és necessari conèixer això per entendre que aquesta era efectivament una societat que tenia. Per exemple, entre les regles que aquí figuraven coses doncs, que a Castella no existien, com la inviolabilitat de la correspondència, o una cosa més important, per exemple, al principi que ningú no podia ser condemnat sense un judici previ. Això eren coses que aquí s'havien adquirit. I si la gent no entén que la gent que es posa a defensar la ciutat contra l'exèrcit borbònic està defensant unes coses que creu que són les seves llibertats, no entenen res. És a dir, aquesta idea de que això era un conjunt de privilegis per les classes feudals és una animalada. Tot això s'havia anat modificant, s'havia anat la penetració dels interessos de les capes mitges en la pròpia Generalitat, però sobretot, jo diria, en el municipi de Barcelona, en la Generalitat, havia anat transformant aquesta societat. I tenia un sistema que estava fet per poder funcionar i seguir progressant i que és escapçat. Aquesta és una història en la que tantes vegades les interrupcions han obligat a que les iniciatives surtin de baix i naturalment quan les iniciatives surten de baix surten sempre amb una projecció a demanar un tipus de desenvolupament democràtic. No? A dir, aquí, per exemple, doncs, cada d'alta a baix doncs, provoca una reconstrucció. Una de les grans lliçons, evidentment, és la del franquisme. És una reconstrucció que surt de baix, que surt de tot el tipus de tot el teixit que ha anat formant associacions de veïns, els sindicats clandestins, etcètera, etcètera, que són els que empenyen cap amunt. El desenvolupament agrari depèn de moltes coses, depèn de molts factors, i per tant és difícil parlar-ne en termes globals. Home, aquí el desenvolupament agrari ha estat fonamental de tot el procés de creixement dels segles XVII, XVIII i XIX. És a dir, si no es vol entendre que aquest país l'han fet les vinyes i el vi, no s'entén gran cosa. És a dir, aquí molt aviat, ja al segle XVII, van començar a aprendre això. Per exemple, ho va saber veure Vilar,
van saber aprendre la lliçó, que segurament perquè ja tenia una tradició de viure dintre d'una societat molt on el pes del comerç i els intercanvis era molt gran. Cal no oblidar, per exemple, doncs, que aquest país, a l'edat mitjana, era un país productor de safrà que exportava, per exemple. És a dir, que sabia que produir safrà era bo perquè això ho compraven a Itàlia i tu, en canvi, a Sicília podies comprar blat que es produïa amb molta més facilitat. Quan al segle XVIII s'encunya als castellans aquell refrany de l'abrigo catalán de les penyes saca pan, és que no entenen res. L'abrigo catalán no sacava pan de les penyes, treia vi, que és el primer que veu Jovellanos com passa per aquí, que veu els bancals, que tot un conjunt de el predomini de l'emfiteus i el fet, la capacitat de mobilitzar el treball de la gent, de que la gent tingui treball constantment, evidentment ha creat aquest gran país productor de vi i d'aiguardent, que és el que m'han tingut des de durant fins una bona part del segle XIX. S'ha pogut comprar la fibra de cotó gràcies a les exportacions primer d'aiguardents i després de vins. Això ha estat fonamental pel desenvolupament d'aquest país.